I és que el 15 de maig de 1994 s'inaugurava aquest memorial promogut per voluntat del president de la República Federal d'Alemanya després d'un llarg procés que començà el 1990 i durà 4 anys. Cherche le sculpteur. Alors moi, je sais pas qu'est-ce que je ferai. C'est ce près-là. Je dis quelque chose de ça, comme il était né, comme le plus culturel, cultivé, finale de nation. Chacun pourrait trouver ici. Il y a beaucoup de monde qui pense que je vais faire des recherches. Il a dit, lui, regarde, parce que maintenant nous arrivons dans le SS. Il est là aujourd'hui. Merci et au revoir ici. En una situació sense sortida, no tinc altra opció que posar aquí un punt final. La meva vida acabarà en un petit poble dels Pirineus on no em coneix ningú. Els éssers humans, en tant que espècie, es troben des de fa uns mil·lennis al final del seu desenvolupament, però la humanitat, en tant que espècie, es troba al començament. És una tasca més àrdua honorar la memòria dels éssers anònims que no la de les persones cèlebres. La construcció històrica es consagra a la memòria dels qui no tenen nom. Que aquí troba un cul-de-sac que no pot una determinada glòria o una determinada sort per una intervenció que jo l'he sentit explicar. A continuació, la seva resolució reconegut internacionalment. El monument 16 de setembre de 1940, quan i es veu obligats a fugir dels un acte de justícia el que s'està fent. J'ai jamais pensé que je vais être là, je pense double. Que ha contribuït a mantenir el viu. D'obres la càmera de la... Dins de la Universitat de Wisconsin a Madison, als Estats Units. Alguns dels llibres, una part d'aquesta ruïna de Dors, només cal que es posin davant d'un d'aquests murs de pedra brutals. Que entraríem ja en un àmbit legislatiu a l'hora de plantejar un joc que sovint I'm a sculptor, but the fact is that people believe that I'm... Moltes circumstàncies desafortunades existeixen, com sap, aquí a la vida. Clar, ell es va trobar posant bé de mig bé amb un
people. But this is just an example. This is not obviously being taken care of. Per tant, les primeres operacions que es van fer bàsicament eren el que avui es diu microorganitzacions. Some places it all depends on the countries, depends on